la família, com se trobarà aquest malalt quan arribi a casa, què és el que han de fer, que adreçar-lo, pues, si té algun problema, pues, ja els donen els números de telèfon on poden trucar o on poden anar. Vull dir, l'infermera té un paper molt important. El metge baixarà, li donarà l'alta i tot, però l'infermera és la que realment és la que parla amb el malalt, la que l'aconsella i la que li diu, pues mire, si a vostè li passa aquesta mínima cosa, pues ha de fer això o ha de fer allò. Clar, explica una mica les sensacions que després poden tindre, no? Perquè l'estaran a casa i no tindran el timbre perquè vingui corrent. Perquè vingui l'infermera. I ella és la que, pues bueno, els explica més o menys el que... Vosaltres, a més, teniu establert aquest protocol que a l'hora, hora i mitja, dues hores de que el malalt ja ha arribat a casa, també truqueu per telèfon. Sí, truqueu per telèfon, sí. Depenent de l'hora que l'han ingressat i depenent de l'hora que acaba la intervenció i tal, se truqueu per telèfon. Per què l'Hospital Montserrat crea aquesta unitat? Bueno, perquè la medicina va cap aquí. Cada vegada les intervencions són menys cruentes. Abans una pròstata estava ingressada dues setmanes, ara la pròstata la fan amb làser i està dos dies, i totes les altres intervencions, que són més senzilletes, pues tendeix la medicina a anar cap aquí, a anar perquè a l'hospital no estigui la gent ingressada tants dies, i nosaltres hem d'estar pues, a nivell de tots els hospitals. I, bueno, i ara pues, bueno, venim a presentar aquesta nova, aquest nou servei que hem inaugurat ara. Fa ben poquet, no?, que el teniu... A veure, ho fèiem abans ja, eh? Però ara ja ho teníem, però ho fet teníem, fins i tot, sí. Heu fet una remodelació de la zona. Heu fet una remodelació de la zona i que ens ha quedat molt bonica. A més a més, dic jo, per què la Marta està nerviosa? Si el color verd... El color verd... Clar, la gent a casa no ho veu, però jo sempre ho explico, que nosaltres tenim el decorat virtual, per tant, el color verd és el que arriben i es troben els convidats i les convidades. En aquest cas, aquest mateix color verd és el de les habitacions, sí, no? Sí, sí, és semblant, és semblant. Que això també et dona també una sensació de que està com a casa. Sí, sí, sí. Mm. Bueno, nerviosa, doncs imagina't. Jo a la tele... Bé, bueno. Habitualment quantes intervencions podeu arribar a fer, ambulatòries, durant una tarda o un matí? Depèn del tipus d'intervencions. Si són litotrícies, se'n pot arribar a fer 6, 7. Si són catarates, a vegades n'hem fet 10, 11. Depèn del tipus d'intervenció, ja que són molt més ràpides que altres i que necessiten menys preparació i tal. Depèn molt del tipus d'intervenció. Marta, moltíssimes gràcies per presentar-nos aquesta unitat que ja està remodelada a l'Hospital Montserrat, que ja feia molt de temps que vosaltres el que era l'ambulatori, el que era l'operació ambulatori, ja el fèieu servir, però ara heu adaptat una zona de l'hospital perquè sigui molt més còmode no solament al pacient sinó també als seus familiars. Sí, sí. Gràcies per haver vingut avui a explicar-nos-ho. Molt bé. T'agrada el cinema, tu? A mi sí. Doncs mira, ja saps que en aquests dies no sé si coneixes a molta gent que és quinceanyera, però està revolucionat. Ja revolucionada. Sí, sí. I m'imagino que serà per la nissaga de Crepuscle, no? Sí, de la nova pel·lícula Eclipse. Sí, sí, jo m'he llegit els quatre llibres. Doncs molt bé, doncs avui s'estrena precisament la darrera entrega i nosaltres volem compartir amb vosaltres el tràiler de la pel·lícula. Jacob, ¿qué haces aquí? He venido a advertiros. Debes irte. Ahora. Tiene derecho a saberlo. ¿El qué? Hemos estado vigilando la situación en Seattle desde hace algún tiempo. Hay desapariciones inexplicables. Asesinatos. Alguien está creando un ejército. Un ejército de vampiros. Vienen hacia aquí. Será una lucha encarnizada. Se perderán vidas. Nos apuntamos. Mientras podemos matar a algunos vampiros. Ay, por favor, qué emoción, ¿no? Sí, Eclipse. Sí, sí. Marina Rullo.